El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquest matí ens acompanya el conseller de Política Territorial i Obres Públiques, el senyor Joaquim Nadal. Senyor Nadal, bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies per acceptar la invitació del matí i per posar-se bé per parlar no només de les grans infraestructures de Barcelona, sinó que farem un repàs de les de Girona, de les de Lleida, de les de Tarragona i les anirem comentant. Tot el que vulgueu. Abans, però, parlem d'esquerdes. No, jo crec que les informacions que s'estan donant avui i ahir a la tarda sobre la línia 9 del metro són d'unes esquerdes de fa ja unes setmanes, arreglades i vinculades a un procés d'injecció en un carrer concret, Avinguda Maredeu de Montserrat, em sembla que és, al Prat de Llobregat, que no han tingut cap més transcendència i que no crec que les haguéssim de continuar convertint en una notícia. Són les obres més vigilades i més monitoritzades, amb sensors i prismes i sondes, del món. Simplement queda clar que no hi ha hagut suspensió cautelar, que les obres segueixen i que les obres estan orientades i que en aquests moments, com mai, estem arribant al procés final de l'arribada de l'alta velocitat a la frontera francesa. El Pacte Nacional per les Infraestructures, com a país, és molt important, justament pel temps que engloba, per la inversió que suposarà i per la transformació que tindrà el país. No li queda un mal regust de que Convergència i Unió i el Partit Popular no s'hi hagin sumat, que aquí no hi hagi un consens general i ampli? No em queda cap mal regust, perquè jo crec que avui s'evidencia que s'han aïllat, que per alguna petita cosa que jo crec que no està ben fonamentada ni justificada, ells intenten mantenir-se al marge d'un gran pacte en el que hi ha el Consell de Cambres, les Diputacions, les entitats municipalistes, Comissions Obreres, UGT, la Unió de Pagesos, el RAC, el Consell de Cambres i l'Edrit, PIMEC, en fi, hi ha tothom menys ells. I què vol dir si són tots menys ells que s'han aïllat? Diuen que no està prou concretat, per exemple, el quart cinturó. Està molt més concretat que no estava, està dit que s'ha de continuar, està dit que és urgent fins a Sabadell i està dit que és sensat per aquest país que analitzem millor el traçat que passa pel Vallès Oriental. Però a part d'una traça ja definida fa 25 anys o més, no me'n recordo, No hi ha res de nou, excepte que de Brera a Terrassa l'obra s'està fent i que de Terrassa fins a Granollers no està definida. Això, aquesta falta de concreció és el que li retreuen. Acabo de veure per un canal de televisió l'exconseller d'aquest ram, senyor Pere Macias, que els últims dies sembla que no sàpiga ja ni comptar, sumar i restar, que és el més elemental que s'ha de saber quan s'és enginyer de camins. I és que els comptes de la SEIT, aquesta empresa que ha fet el Ministeri de Foment, per posar-hi en un sac tots els diners que no es pot gastar en un any i que tenen despesa plurianual. Llavors diu, no han executat el total que hi tenen transferit. És clar que no, perquè està justament periodizat anualment. És a dir, que hi ha diferents anualitats. Doncs no ho ha entès. És a dir, aquest és l'únic pacte dels quatre pactes que ha fet el govern amb la societat civil que inclou 5 conselleries diferents. És un pacte molt ampli, és un pacte transversal, és un pacte molt ambiciós i és un pacte que defineix claríssimament que pel que fa a la mobilitat, per exemple, hem de donar prioritat al transport públic, hem de donar prioritat a la millora de la xarxa ferroviària i hem de convertir la xarxa de carreteres en una xarxa millorada que respongui als reptes del trànsit actual, del trànsit futur, i hem d'intentar que sigui dimensionada a les necessitats del país, a la realitat territorial del país. Si haguéssim de parlar de tres obres principals... Desdoblament de Vic, desdoblament del Maresme, Cornellà-Castelldefels. Aquestes són les tres primeres les tres prioritats. Tres línies ferroviàries noves o desdoblades que ha de fer el Ministeri de Foment i que té prioritzades. N'hi dic una altra que val tant com totes les que li he dit juntes. 340 milions accessos ferroviaris de Barcelona a l'aeroport de Barcelona. 340 milions d'euros. Escolti'm una cosa, a l'aeroport del Prat, com serà aquesta gestió? Hem definit un procés negociador que acabarà no ara, sinó a final d'any, que permetrà al ministre Blanco proposar un model aeroportuari que, en principi, jo espero que en aquell moment, no ara, estiguem en condicions de dir que hi estem d'acord. L'aspiració en la negociació que estem fent és que en un aeroport que tothom té clar
que seguirà sent de titularitat de l'Estat, pel que fa a la propietat de la infraestructura, manarem conjuntament uns i altres sense la possibilitat de que uns sense els altres facin res. I aquesta possibilitat seria només aplicable al govern de la Generalitat o també la pot aplicar Aena? És reversible. És a dir, esclar, perquè té la majoria. És a dir, o sumem o no hi ha determinades decisions que no es poden prendre. D'acord. Rodalies. L'1 de gener de l'any que ve s'ha de fer efectiu el traspàs de Rodalies de Renfe. Tindrem els calés suficients com per fer que la línia sigui eficient, com perquè la renovem, o ha sigut un traspàs que ens costarà més que el que ens aporta? Els diners ja hi són. I ja està reconegut que nosaltres ens en subroguem. La gran discussió és què passarà amb les noves línies que s'hagin de crear o amb els trens nous que ara s'estan començant a introduir i les seves amortitzacions. Això està pendent d'estudi entre la Conselleria d'Economia i el Ministeri d'Economia, però jo crec que la sola aproximació de la gestió al territori permetrà una millora substancial del funcionament del servei de Rodalies. Lleida. En relació amb l'aeroport d'Alguaire, quina és la data fixada pel primer vol? I quina companyia el farà, si ho sap? Jo crec que és probable que sigui una companyia estrangera de baix cost, sempre amb destinacions en l'espai Schengen, i un dia qualsevol del mes de desembre, abans del dia de Nadal. Tarragona. El projecte Logis Penedès, la plataforma logística del Baix Penedès, està rebent les crítiques per part de tres governs locals afectats, l'Arbós, Banyeres del Penedès i Sant Jaume de Domenys. Es denuncia l'efecte contaminant i que l'àrea logística ocuparà 400 hectàrees, gairebé el doble de la primera proposta del 2003. Això és veritat? La plataforma tirarà endavant? Hi ha 8 milions d'euros de terrenys comprats des del 2003 i treballarem per fer una cosa ben feta si és que, fruit del debat territorial que tenim obert, acabem prenent la decisió de fer-la. Girona. Girona. A les comarques de Girona encara és vigent la carretera de la Vergonya, que va de Salt a Amer, que suposa un raig de crítiques a tots els governs que passen per la Generalitat. Hi ha hagut 23 accidents en els últims 3 anys. S'acabarà fent la nova carretera? Si entenem per carretera de la Vergonya la que comença a la Vall d'en Bas, acaba en part Anglès i després d'Anglès continua cap a Girona, està molt millor que no estava, s'hi han fet moltes més obres que mai no s'hi havien fet, i també vull assegurar que cap de les obres que s'hi han estat fent fins ara serà excusa per no fer la nova carretera entre Anglès i Bescanó, que s'ha de fer, i evidentment s'ha de fer amb un impacte que ens portarà algun mal de cap, perquè afecta al Ter i a les ribes del Ter. Quan nosaltres veiem això del Palau, vostè és el govern, com s'ho mira? Hauríem de poder aïllar el Palau com a monument i com a sala de música, i l'Orfeó com a grup coral i escola de música i de cant coral, de l'episodi d'espoli que de la Fundació i del Palau ha fet el senyor Millet. Hi ha hagut un grup organitzat que s'ha aprofitat d'unes circumstàncies, algunes vinculades a la genealogia i a la familiaritat del senyor Millet amb el fundador del Palau i de l'Orfeó, i separem-ho. Que els jutges facin la seva feina respecte al cas Millet i que l'Orfeó i el Palau siguin l'element de referència musical que han sigut sempre i un marc d'afirmació patriòtica com han sigut sempre. Podríem acabar la frase que els polítics ho controlin millor i que els periodistes n'informin, no? Estem d'acord, sí, sí. Moltíssimes gràcies, conseller. A vosaltres. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes.